El setmanari patrocina Redacció Berga. Els agents implicats en el projecte de construcció del futur telecabina del Coll del Pal han arribat a un acord per tirar endavant aquesta infraestructura. El consens assolit entre els ajuntaments de Bagà, el Berguedà i d'Alp a la Cerdanya amb ferrocarrils de la Generalitat hauria de tenir ara una continuïtat amb el vistiplau a l'informe ambiental que acompanya el projecte constructiu sobre el qual encara no s'ha pronunciat el Departament de Medi Ambient. El retard en el procés de tramitació ha fet que l'Ajuntament de Bagà digui prou i demani a la Generalitat més celeritat i compromís amb el projecte que millorarà la connexió ja existent entre els dominis esquiables a banda i banda de les valls. Amb tot, no està previst que fins d'aquí a mig any es pugui finalitzar el procés de tramitació. El projecte del nou telecadira inclou també la construcció d'un nou edifici de serveis a l'usuari i un aparcament. Les obres de remodelació de l'entrada sud de Berga, centrades en l'ampliació de la rotonda i l'acondicionament de la zona, són ara mateix una de les principals actuacions en curs dins del paquet d'obres de la ciutat de Berga que s'han acollit al Fons Estatal d'Inversió Local. Els primers projectes van començar a executar-se abans de l'estiu i, segons els càlculs de l'Ajuntament, el 75% de les obres previstes ja estan acabades. És el cas d'actuacions més puntuals com la repavimentació i millores en alguns carrers de Berga. Continuen avançant a bon ritme i, segons el calendari previst, la intervenció al Pavelló Vell, que compta amb la inversió més important de totes, 1 milió d'euros, a la plaça Mas Ribera i les obres al passeig Vila de Casserres. Estan a punt d'enllestir-se les obres de pavimentació i la construcció dels lavabos a la Font del Ros. També finalitzaran les obres al Passeig de la Pau, tan bon punt arribin els contenidors que han de soterrar-se en aquest sector. Aquesta conferència del president del Casal d'Europa a Berga va servir per obrir ahir al vespre el cicle de conferències sobre l'evolució de les corrents de pensament europees que organitzen de forma conjunta Associació de Dones i el Casal Europeu Berguedà. Antecedents de Locke a Voltaire és el títol de la conferència que va pronunciar ahir Jaume Farguell en la sessió inaugural d'aquest cicle. Les xerrades tindran una periodicitat setmanal fins al 25 de novembre i es faran cada dimecres a 7:15 a la sala d'actes del Casal d'Europa. L'única excepció serà la primera sessió del mes de novembre, que serà el dimarts dia 3, això sí, a la mateixa hora i al mateix lloc. El setmanari patrocina Redacció Berga.